per tal que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya puguin decidir el seu futur polític col·lectiu, d'acord amb els principis següents. Ara, bravo! Catalunya té, per raons de legitimitat democràtica, caràcter de subjecte polític i jurídic sobirà. Es veu allà que allà baix de tot. El veus amb ell? No, El procés de l'exercici del dret a decidir allà baix, serà costat de la torre. escrupolosament democràtic, garantint especialment la pluralitat d'opcions i el respecte a totes elles, a través de la deliberació i el diàleg en el si de la societat catalana, amb l'objectiu que el pronunciament que en resulti sigui l'expressió majoritària de la voluntat popular, que en serà el garant fonamental del dret a decidir. Nos facilitarán todas las herramientas necesarias para que el conjunto de la población y la sociedad civil catalana tenga toda la información y el conocimiento preciso para el ejercicio del derecho a decidir y se promueva su participación en el proceso. Es garantirà la cohesió social i territorial del país i la voluntat expressada en múltiples ocasions per la societat catalana de mantenir Catalunya com un sol poble. Ells defensaran i promouran els principis fundacionals de la Unió Europea, particularment els drets fonamentals dels ciutadans, la democràcia, el compromís amb l'estat del benestar, la solidaritat entre els diferents pobles d'Europa i l'aposta pel progrés econòmic, social i cultural. El Parlament, en tant que la institució que representa el poble de Catalunya, té un paper principal en aquest procés i, per tant, s'hauran d'acordar i concretar els mecanismes i les dinàmiques de treball que garanteixin aquest principi. La Generalitat y el Gobierno deben hacer partícipes activos en este proceso al mundo local y al máximo de fuerzas políticas, agentes económicos y sociales y entidades culturales y cívicas de nuestro país y concretar los mecanismos que garanticen este principio. El Parlament de Catalunya encoratja el conjunt de ciutadans i ciutadanes a ser actius i protagonistes d'aquest procés democràtic, de l'exercici del dret a decidir del poble de Catalunya. Declaració de sobirania.